Amb la selecció espanyola amb tan sols 21 anys. 88 gols en 244 partits jugats com a professional. Davanter, centre, golejador, crack, espectacular. És el gol, és la nova estrella grogueta. El que resta de temporada i 5 més, Alcácer ja és groguet. Benvingut, Paco! Endavant, Alcácer! Paco! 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 Alcácer! Tranquila, si